Hola a tothom! Ja fa 11 mesos que es van alliberar els peatges i amb les dades que s'han obtingut durant aquest temps és un bon moment per fer un vídeo sobre els canvis que hi ha hagut a la mobilitat. En aquest estudi hem pres dades tant de l'autopista com de la N340. En el mapa podeu veure els diferents punts on hem anat a prendre les mostres, per saber els vehicles que passen cada hora i poder calcular el seu nivell de servei. En aquesta diapositiva us mostrem el primer punt on vam aforar el trànsit. Es tracta del tram on hi ha l'àrea de servei del Penedès. En aquest punt vam registrar que quan l'autopista era de peatge hi circulaven 3.300 vehicles per hora. Un any després, amb l'autopista gratuïta, vam tornar a mesurar el mateix dia de la setmana i a la mateixa hora i vam comptar que hi passaven 4.500, el que representa un increment del 35%. Aquest tram pot portar fins a 9.400 vehicles per hora, el que representa que quan era de peatge se n'utilitzava el 36% de la seva capacitat i ara que és gratuïta el 48%. Si mirem la seva evolució històrica, veiem que el 2007 i el 2008 l'autopista també portava molt de trànsit i que ara que és gratuïta sols porta un 8% més que el 2008. Un altre punt que hem mesurat és la N340 a l'Arbós. Aquí, el juliol del 2021, vam comptar que cada hora hi passaven 1.100 vehicles i el juliol del 2022, amb l'autopista gratuïta, n'hi passa un 33% menys. En aquesta travessia urbana s'ha reduït a la meitat el pas de vehicles pesats i el nivell de servei ha passat del 43% a un més raonable nivell fluid del 28%. Els vehicles diaris s'han reduït en un terç i encara es podrien reduir més si es fes un nou accés a l'autopista entre el Vendrell Nord i l'Arbós, perquè per arribar als que hi ha actualment s'han de fer molts quilòmetres i creuar moltes poblacions per la nacional. El següent punt que comentarem és el tram d'AP7 entre el peatge centre i el peatge nord de Vilafranca. En aquest punt hem observat un increment del 31%, que ha fet que el nivell de servei s'incrementi en un 11%, passant del 39% al 51%. Un altre punt que hem mesurat es troba a la N340, a prop de l'anterior. En aquest punt de la Nacional, el trànsit s'ha reduït sols un 6% i ha estat degut únicament a la reducció de vehicles lleugers, ja que hi ha exactament els mateixos pesats. S'haurà d'estudiar a part aquest tram de carretera per saber l'origen i el destí d'aquests vehicles i com influeix en la decisió d'agafar la N340 el fet que els accessos centre i nord de Vilafranca no es poden utilitzar si es ve o es va a direcció Tarragona. De totes maneres, aquest tram continua en el nivell de servei molt dens. El següent tram que hem mesurat és l'AP7 de Gelida de Martorell. En aquest punt, anteriorment hi passaven 4.800 vehicles cada hora i actualment n'hi passen 6.400, el que representa un augment del 32%, dels quals el 27% són camions. En xifres absolutes, ara cada hora hi passen 1 milió de cotxes més que l'any passat i 500 camions addicionals. Si calculem el nivell de servei, aquest ha passat del 51% al 68%. Si comparem les dades de trànsit actuals amb la sèrie històrica, obtenim que ara que és gratuïta hi ha un 3,3% més de vehicles que l'any que hi va haver més trànsit amb els peatges. El darrer punt d'aquesta zona que vam mesurar va ser el pas de la N340 per Ordal. Aquí hem obtingut una reducció de trànsit del 56% i que el nivell de servei de la Nacional ha baixat del 31% al 14%, obtenint un nivell A molt fluid. Segons la gent que viu o treballa a Ordal, aquesta reducció de 2/3 parts del trànsit els ha fet guanyar qualitat de vida. Si fem la mitja de les variacions de trànsit al Penedès respecte als anteriors màxims, obtenim que a l'AP7 hi ha hagut un augment mig del 10% i a la Nacional una disminució mitja del 35%. Però més important que aquestes variacions de trànsit és des que han tret els peatges no hi ha hagut cap més mort a la Nacional 340, al tram del Penedès, després que el 2020 n'hi hagués 9, i s'ha fet sense traslladar-los a l'autopista, perquè, per disseny, les autopistes són vies molt més segures. Durant la darrera dècada, l'índex de mortalitat de la Nacional ha estat multiplicat per 21 el de l'autopista. Casualitat? A les Terres de l'Ebre porten 3 anys amb l'autopista alliberada i 0 morts a la Nacional 340. A Burgos porten 4 anys amb la P1 alliberada i porten 0 morts a la Nacional 1. I 0 morts vol dir índex de mortalitat 0, i 0 és menys que 5,5. Moltes gràcies per la vostra atenció.
i quan tinguem més informació la penjarem perquè la tingueu disponible.